Doncs bé, ens hi tornem a posar després de la pausa per parlar d'educació. Hi ha qui diu que el sistema educatiu canvia cada vegada que hi ha eleccions o que hi ha un canvi de govern i, per tant, ara que estem en plena setmana electoral, a les portes de les eleccions aquest diumenge i, a més a més, estem a final de curs, ens ha motivat a parlar-ne. Però, a més a més, hi ha un altre ingredient que ens hi ha convidat a fer-ho. És una iniciativa que es celebrarà el proper 5 de juliol a Girona. Es diu Creativation Talks, eines de creativació per la nova educació. La impulsa la Fundació per la Creativació, fundada per l'empresari Garrotxí, Josep Lagares, que avui ha volgut convidar al plató. Senyor Lagares, benvingut. Gràcies Hola, per convidar-me. Gràcies per convidar-me. De fet, no, no ha estat fundada per mi, eh? per un servidor, ha estat fundada per una colla d'empresaris no i personatges eh, importants de les comarques gironines. Bueno, però A part del mèrit que es vol treure, <laughs> la idea va ser seva. Va ser de vàrius. Va ser de varios. Sí? Sí, nosaltres realment eh, vèiem vèiem que cap on va el món, eh, o intentàvem visionar cap on anava, no? vè, vè, veure els reptes de futur que té la humanitat, la humanitat, el nostre, país, el nostre país, les nostres empreses, els nostres pobles, i ens en vam compte que per preparar les, les noves persones, els nous professionals del futur, els havíem d'ensenyar de, des, a, des, al, des, al inici, des de l'inici, des de l'escola primària. I d'aquí va sorgir la Fundació per la Creativació, amb l'esperit d'educar a la nostra mainada, els més petits, a ser creatius per a innovar. Per a innovar no, però no només per treure producte innovador o disruptiu al mercat, sinó per innovar per donar solucions als reptes complexos que es trobaran que es trobaran ben aviat quan ells es facin una mica, una mica més grans. Clar, I això ens presta a parlar d'educació i del sistema, perquè un sistema que ens ve manat, per tant, que no, no el decideixen només unes persones a nivell privat, sinó que això forma part d'un consens públic, i que cada vegada ens repetim una i una altra vegada que aquesta manera que tenim de veure l'educació no és la correcta, és més, cada vegada hi ha més agents, com la seva fundació, que intenten intervenir en aquest model educatiu perquè, malgrat que tothom entén que no és el correcte, ens anem insistint, ens anem abrandant, no? Com el canviem, aquest, aquest model? Per mi la base és molt senzill, i molt senzill ah, sí? i molt complicat alhora, no? Perquè molta gent no es fa una pregunta clau, que és el per què el leitmotiv d'un model educatiu, la raó de ser d'un model educatiu. Per què eduquem a la nostra mainada? Podríem no educar-los, però per què els eduquem? Els eduquem per ser millors persones a l'endemà, per ser millors professionals a l'endemà, però sobretot per fer front als reptes que es trobaran a l'endemà, al món que hauran de viure en primera persona els propers 15-20 anys i la resta de la seva vida fins que es jubilin, si és que es jubilen. Uh, a partir d'aquí, aquest és el gran leitmotiv. I com ens plantegem un model educatiu un nou model educatiu ens hem de plantejar com serà el món que ens ve en els propers anys per preparar els nostres petits de la millor manera possible perquè hi puguin fer front als reptes. I en un moment en on el món està visquent canvis exponencials, eh, es fa més urgent que mai preparar-los amb tecnologies exponencials precisament i preparar-los molt més enllà del del de la base curricular que han de tenir tots, eh, les matemàtiques, la llengua, Clar, però, els, els idiomes. Per tant, l'esforç és doble per una, vegada, per una banda, hem de detectar quins seran els canvis del futur uh -huh. i per l'altra hem de tenir la capacitat que a partir d'aquests canvis que preveiem canviar el sistema educatiu. És un doble esforç, Exactament. que no sé si es fa. I, de fet, aquest és un dels grans reptes. Molta gent, o molta gent es, planteja que els grans reptes del món, que ho són, eh? són el canvi, el canvi climàtic, l'alimentació, el terrorisme, el ciberterrorisme, però escolta'm, un dels grans reptes, home, la sanitat, un dels grans reptes que tenim en aquests moments és l'educació, no, no, no només el nostre país, sinó arreu del món estem plantejant com primer com fem arribar l'educació a tothom, perquè realment allà on hi ha educació hi ha riquesa, jo fa poc estava a Àfrica, i me'n vaig adonar que no es tracta tant d'ajudar-los que també, sinó donar-los educació amb aquella mainada. Tant, com fem arribar l'educació a tothom? I allà ja on t arriba, com eduquem per, eh, per, per donar-los eines, eines per fer front a, aquest, a aquests grans reptes que molta gent ni els vislumbra, però que els tenim a sobre. Ens ve a sobre un gran tsunami i si no preparem els nostres fills, l'únic que farà és comprar los de la capa de la terra. Uh, i, I ja dic, no només com a empreses, eh? escomprar les nostres empreses, el nostre país, les nostres persones. Hem de preparar-los, hem de preparar-los per aquests reptes que, que els tenim a la volta del carrer, i hi ha formes per preparar-los. De fet, aquesta jornada, els Creativation Talks, el que vol fer a Girona és fer reflexionar a tothom, no només els docents, sinó també a empresaris, pares de família, directius i tots aquells que estiguin interessats en la nova educació, de quins seran els reptes de futur que hauran de viure, que hauran de viure aquesta, aquesta mainada, i segona, quines noves eines d'educació de, ja s'estan preparant al món per fer-hi front. Eh, D'alguna forma anem a aquesta educació eh, n-dimensional o 4-dimensional, que no n'hi ha prou amb els aspectes fem una, curriculars. Fem una pausa, fem una pausa. Perquè vostè... Molt de peça, feia... eh, no, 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 no li dic, ara ho entendrà de seguida, perquè li estic demanant quins són els canvis, vostè em diu, no, els canvis ja els tenim a sobre i encara ara ens estem plantejant com ha de ser l'educació. Per tant, aquest debat, que fa molts anys que dura, perquè no és d'ara, uh -huh. vostè quan ja era president del Fòrum Impulsa de Girona, que després en parlarem, ja, ja ho baticenava això, ja deia escolta, hem de canviar la nostra mentalitat hem de ser més creatius perquè això ja ho tenim a sobre uh -huh. això ja han passat uns anys i el sistema no ha canviat per tant el sistema, la pregunta és, es canvia des de dins o des de fora? Uh, jo penso que de, tant, de, tant des de dins com des de fora evidentment necessites voluntats polítiques compromisos comuns compromisos comuns sí, i compartits ja? no ho sé, no m'hi posaré ja saps que no faig mai declaracions polítiques <laughs> ja ho saps però necessites compromisos comuns i compartits amb la classe política, visions comunes i compartides, que ara sí que no n'hi ha, de visions comunes i compartides tant a Catalunya com a la resta d'Espanya, visions comunes i compartides per eh, anar tots a una i, i donar-se en compte del que ens ve a sobre i com canviem el model educatiu. Aquesta seria la primera cosa. I, evidentment, una acció bottom-up, bottom-up vol dir des de fora, des del carrer, des dels pares, des dels docents, des dels empresaris, perquè al final els nens ara seran els professionals de l'endemà a casa meu, a Metalquímia eh, quan agafem un enginyer nosaltres l'hem d'educar amb creativitat nosaltres l'hem d'educar amb innovació moltes vegades els hem d'educar també amb valors ètics perquè no en venen per tant, aquesta, això que, que preconitzem i que demanem que, que els nostres professionals que adquirim mm, ens vingui, eh, els hem de preparar nosaltres que ja ens vinguin preparats si ens venen preparats, nosaltres vindran a preparats arreu de fet, una de les grans jo sempre eh, descric una escaleta Uh -huh. eh, i que dic que les nostres empreses de, de les empreses del nostre país es podien posar a, a els diferents gra, graons d'aquesta escaleta. A la part baixa de l'escaleta hi ha les empreses que no se plantegen ni innovar, ni els altres que fa, altres empreses, segon grau, que ho fan de forma incipient. Les altres que ja sub, comencen a sistematitzar. Sí, I a dalt de tot tenim les empreses creativadores per excel·lència, on tenim metodologia per, per per fer servir la creativitat i la innovació, per generar idees, destriar les millors idees i convertir-les en verdaders èxits de mercats o en verdaders solucions pels reptes del planeta. On te penses que estan la majoria d'empreses? A dalt d'aquesta escala o a baix? Estan més aviat a la part baixa, ja t'ho dic. Eh? Al, al país. I això passa aquí només? passa for... Aquí és, passa. Hi ha països que també passa, però hi ha altres països que no passa, que realment tenim verdaders ecosistemes on aquestes que empreses... Per exemple, a Israel, aquests, aquestes majoria d'empreses són a la part de dalt, uh -huh. per dir-te És un ecosistema creativador i emprenedor per excel·lència, per dir-te un. Per tant, nosaltres hem d'ensenyar a les nostres empreses com fer aquest camí, això és un, un, un tema, però sobretot educar a les nostres mainades perquè quan arribin a les empreses aquí 15 o 20 anys ja estiguin al camí de dalt. Són les dues formes de fer-ho. Molt bé. I si llavors ens tornem a centrar en un altre argument, que és que l'educació no depèn només dels centres educatius, no. sinó que l'educació és triangular, com vostè ha El triangle, obert el triangle màgic. Eh? Sí, sí. El triangle màgic aquest que costa molt mm. que sigui un triangle... Família, escola i empresa. Exacte els, els mestres ho diuen moltes vegades, el principal problema que tenim és que la família s'involucri en l'educació dels fills. Fixa't el que eh, uh, jo sempre ho dic, la, amb, amb l'educació per la creativació eh, uh, hem d'atacar tres, aquests tres grans vèrtexs. La família, per un cantó, l'escola, no ho podem deixar tota l'escola, i l'organització. No m'agrada dir empresa en aquest aspecte, he dit empresa abans, però, perquè pot ser una organització, pot ser una empresa privada, però pot ser, pot ser una organització pública, o potser TV Olot, eh, que m'entens. Uh, llavors, els hem de tractar tots tres verdes, per exemple, l'any passat només una iniciativa que vam dur a terme a la Fundació per la Creativació, va ser treure un joc, van dir el joc de la creativació, uh -huh. que era un joc que es pot jugar i us animo tots uh, a comprar-lo, perquè a més a més els diners que fem per aquest joc, uh, que es pot trobar a la web de la Fundació per la Creativació, van uh, a fer beques per uh, educar més més mainada amb, amb aquests temes. Eh, uh, és un joc que podem jugar en família podem jugar a l'escola o podem jugar amb directius d'una empresa. Directius d'una empresa el poden fer servir per analitzar un repte o treure un producte nou, però en família el pots servir fer servir per treure un repte de família, no? O sigui, com arribarem a final de mes? O on anirem de vacances a les properes uh, vacacions? O qualsevol cosa que puguis plantejar. Si tu ets capaç d'educar aquest triangle màgic, llavors sí que ets excel·lent a dalt de tot. Clar, però no tothom hi està ni motivat ni preocupat perquè això sigui així. Bueno, per això som nosaltres per intentar inspirar la gent per canviar-ho. A mi hi ha vegades que se'm diu ah, oh, inspirar, inspirar no serveix per res. Estem equivocat. Si tu inspires a les persones adequades, l'efecte transformador de la inspiració és exponencial. Canvia vides, canvia el món. Per tant, el que es tracta és de tenir gent que ho tingui clar, tota tot, la gent que s'implica en la Fundació per la Creativitat té molt clar que aquest efecte inspirador pot ajudar a canviar escoles. De fet, amb els tres anys que fa que estem treballant, amb recursos limitats, com és una fundació petita, ja hem incidit a més a, al voltant de 8.000 mainades amb aquests programes d'educar la creativitat per innovar. Hem incidit a més de 50 escoles, però alhora hem, també hem incidit no només a les mainades, als professors d'aquestes escoles, que veuen que més enllà del currículum hi ha vida, ja, es pot es poden fer coses molt diferents i també els pares. Els pares ens demanen aquests programes. Per exemple, o la robòtica educativa, aquí va hi ha haver hi ha lloc, oh, ai, a ah, a ah, sí, tenim molt el clar. El Robolot. eh, el Robolot eh, és un pioner Olot, però no és un pioner, però però és eh, no ni no ha gaires olots. Uh -huh. O sigui ah, incloure la robòtica, la robòtica educativa als instituts, a les escoles, és importantíssim. Perquè d'aquí 10 anys 15 anys, seguint la llei d'Amur, tindrem automatització, robòtica, intel·ligència artificial, a punta pala. A punta pala. Llavors, els nostres fills, ensenyar-los ara amb robòtica educa educativa a l'hora que treballen la creativitat i el treball en equip és importantíssim. De fet, jo no concebeixo cap escola que no tingui robòtica educativa encara. Mm -hmm. No sé què esperem. Sí, doncs això haurà de motivar, perquè ara per ara són pocs els que ho fan. No? Jo ara estava pensant, aquest Creativation Talks, que es farà ara aquest mes de juliol, coincideix en el temps, en el moment que aproximadament celebrava el Fòrum Impulsa, del qual vostè havia estat president, mm. que ha desaparegut d'un dia per l'altre, malauradament, malauradament. Eh, i que aquest any és la primera vegada que no se celebra després d'unes quantes edicions. Eh, és coincidència o és que realment vostè, després de marxar-ne, et diu això s'ha de continuar i és un substitutiu? No, no, no. Qualsevol coincidència del, del Fòrum Impulsa amb les Creativation Talks és pura coincidència. Ja t'ho dic ben clar. Uh, i no és cap substitutiu. Jo, jo vaig tenir la sort, la sort i l'honor de poder dirigir el Fòrum Impulsa a les seves primeres quatre edicions. Uh, el Fòrum Impulsa va fer grans coses, va ser molt bo per Girona i les comarques gironines, va portar gent impensable en aquells moments. Uh, va fer molt de bé a molta gent, va canviar vides, ha canviat empreses. Uh, el propi la pròpia Fundació per la Creativació, entre molts altres, són projectes nascuts del Fòrum Impulsa. Tu vas ser ponent del Fòrum sí. Impulsa, a més vas fer una gran ponència, uh, i va ajudar molta gent. I uh, en el context actual, mundial, en el context actual de reptes planetaris que estem visquent, events com el Fòrum Impulsa, si no existissin, s'haurien d'inventar. S'haurien d'inventar. En tot cas, la Fundació Princesa de Girona ha decidit uh, estar un temps, no sabem quant temps, sense fer el fòrum impulsat. T'havia de dir uh, que jo accepto la decisió, tot i que no hi estic d'acord. Eh? No l'acato, la, no la, no no la, l'accepto no com a patró, com a patró, evidentment, de la Fundació, l'accepto, però penso que és un, un error. Però, en tot cas, uh, no té res a veure. Que, per què? Per què no té res a veure els que ativeixen amb el fòrum impulsat? Primer de tot, el fòrum impulsat volia transformar la societat, o vol transformar la societat, a transformant l'esperit de la gent jove, amb iniciativa, amb emprenedoria. Aquí ens centrem a analitzar els reptes de futur, amb els Creativation Tools, els reptes de futur, i quines eines educatives tenim o tindrem per fer front a aquests reptes. Primera cosa. Fet... Espera't, un moment. Segona cosa. Uh, el, format, el, el format és una mica diferent. Tercera cosa, el número d'assistents. Al Fòrum Impulsa estàvem parlant de milers d'assistents. Uh -huh. Aquí, eh, amb aquesta, sobretot amb aquesta primera edició, volem invitar unes 200 persones. Hi ha places molt limitades. Aprofito per dir que qui vulgui venir, que s'afanyi a apuntar-se uh -huh. perquè queden poques places. I realment serà una cosa molt diferencial i molt única. Uh, a més a més, les persones. Aquí, amb els Creativation Talks, ajuntarem des empresaris, que són els receptors d'aquesta mainada del futur, amb docents, amb pares, o directius. El Fòrum Impulsar era diferent, i la meitat bàsicament eren empresaris, l'altra meitat joves que ja eren emprenedors. El pressupost, res a veure, un pressupost amb l'altre, aquest el pressupost del Creativation Talks és un pressupost molt humil, aprofito per agrair també a l'Ajuntament de Girona i la Diputació que ens, que ens hi donen suport. Només hi ha una cosa que s'assembla en no? el Fòrum Impulsar de les Creativation Talks, amb l'esperit que és l'esperit de voler fer d'aquest món un lloc una mica em pensava millor. Pensava que em diria esperit impulsa, aquí a l'anàmaga. No, l'esperit, és el mateix esperit, aquest esperit que ens ajunta a tota una sèrie de gent per intentar que aquest món sigui una miqueta millor. I el nom d'aquesta primera edició és Creativació o Extinció? No. Nosaltres triem. Aquesta és la conferència inaugural. I això és molt apocalíptic. Uh, precisament per això. Uh, o sigui, uh, cap on va això? Això va... Uh, jo no sé si coneixes la llei de Mur. La llei de Mur va ser un, un senyor que es deia Gordon Moore, que als anys 60 va, va promogar una llei que deia, segurament que l'heu sentit, que cada aproximadament 18 mesos el, el, la capacitat de computació dels xips... Eh, es doblaria i a l'hora que es dobla es farien més petits. Això dibuixa una curva exponencial. Aquesta curva exponencial s'ha anat complint, és veritat, cada cop mm -hmm. hem tingut més capacitat de competició. Gràcies a això, nosaltres ara podem tenir uns telèfonos que no són telèfonos, que són ordenadors, que, que ens miren el temps, que ens tracen allà on som, que ens ho fan tot. I si seguim aquesta curva exponencial, més o menys apunta apunta que el 2045, 40-45 és un moment, clau, que se se'n diu el moment de la singularitat, que és on, allà on la intel·ligència artificial superarà totes les ments humanes al món, que en aquell moment, si no hi ha cap alta baix, es preveu que siguin al voltant de 9.000 milions d'ànimes, aquest planeta. Tot això crea molts reptes. Crea molts reptes. Intel·ligència artificial, robòtica, nanotecnologia, biotecnologia, genòmica... Això no són reptes, això són tecnologies que tindrem per fer front a uns reptes que ja els estem preveient ara, com són l'alimentació del planeta, haurem d'alimentar 9.000 10.000 milions de persones, això vol dir perquè mantengueu duplicar els recursos alimentaris de la terra, duplicar els recursos alimentaris de la terra, haurem de fer front a aquesta abastament edu educació de tota aquesta nova mainada, haurem de ser capaços de fer front al terrorisme que ja estem visquent ara i al, i, el, i el ciberterrorisme, al ciberterrorisme, haurem de fer front a les immigracions que ens pot portar al propi canvi climàtic, etc. Però davant de grans reptes, davant de grans reptes, nosaltres tenim tecnologies que els podem combinar amb noves idees, per fer-hi front i viure un món una mica de més abundància. Què vol dir tot això? Què vol dir tot això? Si nosaltres no eduquem els nostres fills a utilitzar aquestes companyies per fer, eh, aquestes tecnologies exponencials per fer front a aquests grans reptes, no ens en sortirem. No ens en sortirem, per tant, o els eduquem ara, creativació, amb creativitat i nous. o els eduquem ara, si no hi anem tard, o ens podem trobar amb un problema molt gros, vostè, a 20, sí, 30 sí, sí. anys vista. Jo, jo no sé si aquest problema ja ens l'estem trobant en certa mesura, perquè vostè em pintava un futur a l'entorn del 2040-2045, on les coses han de canviar molt, però és que ara ja estan canviant. És a dir, ara totes aquestes noves tecnologies que ja no són noves, ja hi ha persones que les utilitzen de manera malvada, eh, en contra de la mateixa societat. Aquí tenim el jihadisme, Uh, uh, tenim les i, guerres... I, precisament ens hem de protegir per això. Però això ha passat sempre. Per tant, el pregunta... ganivet de casa, Albert. Uh, sí, però... El, el, ganivet serveix per tallar, però també sí, serveix sí. per matar. És veritat, sí, sí. Uh, uh... Té, té, tota la raó del món. Però jo m'ho des d'una perspectiva més global, de dir, no ens hi farem mal. És a dir, amb, amb les armes que ja tenim ara, ja ens estem no, perjudicant. No, ja, si el dia de demà... Perquè m'entenguis tu i perquè mantengui l'audiència. Estem, vivim amb el millor i en el pitjor dels mons. Uh -huh. Començaré per la part la pitjor. Pitjor del pitjor. El pitjor dels mons, per això que et deia, terrorisme global, terrorisme gigadista, ciberterrorisme, uns moments on el, la, terra, que és el recurs més escàs que tenim, l'estem esgotant, la pròpia terra, la ter terra enyarable, la pròpia aigua, l'amenaça d'un canvi climàtic, o sigui, això són reptes que, que fan por. Són majúsculs aquests, eh? Fan por. Però per anar al cantó, intentant fer un, un, un exercici de reflexió, donem-nos en compte que vivim en un món on hi ha més educació que mai més educació que mai. La gent està molt més educada. Molta més gent que sap llegir i escriure. Més informada. Mm, I educada, bueno, digue-li com vulguis. Ha anat a escola, val? Mm -hmm. que fa cent anys, per dir-ho de manera. Uh, hi ha moltes enfermatats que fa cent anys mataven a gent que estan erradicades. Tenim molt més accés al coneixement i a la tecnologia. Tenim molt més accés. Tenim molt més menjar, encara que sembla ens sembla que hi ha molta gent que passa gana, que és veritat, hi ha molt més menjar. Per tant, vivim en un món, ens podem comunicar, de forma immediata. Podem viatjar a qualsevol lloc del món. El meu avi, una, com era fa molts anys, va anar a Madrid i em sembla que va anar a Tartana. Uh -huh. A Madrid, i el viatge més llarg que havia fet la seva vida. Si sí, sí, li haurien dit uh... que el dia de demà passaria tot el que està passant ara, no s'ho creuria. Ja. El millor i el pitjor dels mons. Però anem d'agafar el, el millor. I llavors, què tenim? El Nosaltres ens hem compte que els propers, els propers 10 anys, aproximadament, tindrem molta més capacitat d'hiperconnectivitat, ens podem connectar encara més ràpid, amb tecnologies més ràpides que les connectem ara, 4.000 milions de persones més connectades a la xarxa i tecnologies exponencials, els repeteixo, robòtica, automatització, tecnologia de xarxes, internet de les coses, nanotecnologia, biotecnologia i genòmica, tot això, ens pot, totes aquestes eines ben combinades i, i, i utilitzant el recurs més il·limitat que tenim, que és el poder de les nostres idees, el nostre pensament lateral, ens pot fer front, ens pot ajudar a fer front a aquests grans reptes que havia plantejat, i no només això, sinó en sortir-nos amb excel·lent, amb matrícula, i alhora viure molt millor, i que els nostres fills visquin molt millor. Però si volem fer això, ens hi hem de posar fins ara. De fet, ja hi ha països que ho estan fent. Ja hi ha països que estan treballant aquí. Ecosistemes creativadors, que jo et dic... Però tu, cuidado, el que deies, els models educatius, si no ens hi posem ara, si no som capaços de visionar aquest futur i no ens hi posem ara, el nostre país, les nostres persones poden, ser, poden anar a la cua del tren, mentre I els, ha, altres aprofitaran l'oportunitat. Per tant, escolta'm, jo vull que a casa nostra, a Basalú, a Olot, a Girona, a Catalunya, es fagin les disrupcions del futur es dissenyin les disrupcions. Del futur, I si nosaltres volem això, no podem anar cada empresari per si sol, de forma individual, fent-ho. Hem de ser tots plegats i això ho hem de fer des del sistema educatiu. Per tant, i ens queda poc temps per exemple molt poc temps. Per tant, ho hem de fer ara. Si volem, si no, es estarem condemnats a l'ostracisme més, més, més absolut. Crec que aquesta ha estat la motivació perquè el proper 5 de juliol puguem anar a l'Auditori de Girona a escoltar aquest canvi que ens han d'explicar. Exacte. Josep Lagarés, gràcies per acompanyar-nos. Molta sort amb aquesta iniciativa, a la Creativation Talks. 5 de juliol. Moltes gràcies per convidar-me no, al contrari. A mi venir a aquesta casa, ja saps com la considero sabem, la meva. Ho sabem, per això ho fem. I, I em fa molta il·lusió i espero que que ningú s'ha espantat molt o, ens, al contrari, al que, contrari tothom, que, que tothom ens motivem a canviar, a canviar per millorar. Moltes gràcies. A vosaltres. Molt bon estiu. Per molts, molts anys. Any. Que hagi molt bé. Gràcies. Gràcies. gràcies també des de casa per seguir-nos. El Pros i Contres torna ja en el seu últim capítol, el seu últim programa, la setmana que ve. El programa d'aquesta temporada, esperem. Que hagi molt bé. Adéu-siau.